l'època ja, sí. Amb gustos rancis, sí, sobretot de la noblesa d'aquest tipus. Gustos rancis amb el vestit. Evidentment, amb el vestit, amb el vestit. Perquè ell... ell veu dos tipus de vestits, veu el vestit, diem, de les modes que... de les modes de la revolució, perquè ell, ell viu tot el procés de la revolució francesa i, les, i com aquestes idees europees entren aquí, no? I esclar, i això ho contraposa amb el vestit tradicional. Que evidentment per ell és el, sí. És el com ha de ser el vestit que toca. Sí, tu que has treballat més els vestits, el vestit... És que ell parla de molts tipus de vestits en aquesta època, però sobretot parla del vestit de les dones i dels noiets, perquè ell perseguia noiets. Però els vestits de les dones sí, que, i fins i tot de les minyones. I hi ha una cosa molt interessant que fa servir, per mi, que són els estampats de cotó. Les indianes. Les indianes. Les indianes.